Darling, you send me, I know you. La tinta negra està feta bàsicament de carbó i és estrany que aquesta provoqui reaccions al·lèrgiques. No té derivats de metalls. La tinta de color vermell és la tinta que crea més reaccions al·lèrgiques. Això es deu a que és una tinta feta amb mercuri. Una bona alternativa d'aquest color seria la tinta carmín, que està feta a base d'exoesquelets d'insectes. Per l'altra banda, el que pot causar reaccions al·lèrgiques a la tinta groga és el cadmi i el sulfit de cadmi. Aquests compostos són els que caracteritzen la tinta groga. La tinta de color blau és una tinta que està feta a base de sals de cobalt. Aquest compost pot causar reaccions hipersensibles que poden causar granulomes. La tinta de color verd conté crom i aquesta substància pot causar reaccions al·lèrgiques. La tinta de color púrpura i violeta són derivats del magnesi i poden provocar granulades en el tatuatge, encara que no és algo comú. I per últim, els tatuatges amb tinta blanca estan fets de titani o òxid de zinc. Aquestes substàncies són potencialment al·lèrgiques.